Què passa, catalans, catalans i catalanes? Com esteu? Visca Catalunya, home! Visca Catalunya i visca els menjars que us porto! Ui, l'Angelina! L'Angelina que està per aquí, però no ens sent. Avui l'Angelina ha fet una truita. Bueno, ha fet. L'he fet jo, la truita, Però bueno, ella m'ha indicat com es fa, Com es fa. Hem fet una truita que molt poques vegades fareu a la vostra vida una truita així, perquè és una truita que jo no l'he vist mai enlloc, però està molt bona, tu, està molt bona, perquè combina diversos ingredients, Jo us explico com sempre, us explico perquè no en teniu ni idea, jo us explico, Feu-me cas alguna vegada a la vida, feu cas als avis tenen experiència, són més o menys punyeteros, menys o menys pesats, però tenen la sabiduría, aquel dicho que dice que el dicho, más vale sabio por viejo que, bueno, algo així, no me'n recordo. A veure si vosaltres us en recordeu i el poseu en comentaris, Ok, xaval. Anem per la feina, que, escolta, a veure, aquí es tracta de fer una truita amb escalivats, Jo agafo diversos escalivats, els tallo, faig els escalivats, clar, perquè avui dia també els pots comprar, si vols, vas un puesto i compres pebrot, esvergínia, ceba escalivada, allò, el tete, l'avi dels fogons els fa, ja us ho ensenyaré, no té secreto, no té secreto. Es horno y dando vueltas i a cagar la via. A veure, per tant, aquesta truita amb escalivats, jo li poso patata, alls, què més li poso? Li poso esvergínia, ceba, pebrot vermell, i una mica de pa per espessir i perquè doni textura també, També, això és cosa de l'Angelina, Jo dic que jo ho poso, però és cosa de l'Angelina, l'Angelina me la va ensenyar a fer, Ja com deia abans, aquesta truita, jo no l'he vist enlloc, Bueno, a veure, tanmateix, si us agrada aquesta recepta, doncs tanmateix la feu. És que no hay más secreto, no hay más secreto. És qüestió de fer-la i si us agrada, doncs la compartiu amb la mare que us va matricular i el Déu que us va... I és que quina parleria que té aquest l'avi dels fogons, nano. A veure si et xaparan aquest vídeo per mal parlat. Ho sento. YouTube, sento aquestes paraules, no estan dites amb mala intenció. Que no van conya, home, que és en sèrio. Bueno, va, ja veureu que aquestes truites són molt bones, són completa i boníssima, com sempre dic, boníssima. Compartiu el vídeo, li doneu like, us subscriviu al canal i endavant les atxes, I com sempre dic, recolzeu els canals en català, cultura catalana, xavales i xavales, que hi ha per allà. Quin susto, tu, a veure si vindrà algú aquí i em fotrà la bronca, tu, em fotrà la bronca. Hala, adentro vídeo, xavales! Fiu! Veieu, si seguiu exactament el vídeo, aquest vídeo al final us ha de quedar una cosa així fantàstica, Què us sembla? Bé, per començar es tracta d'escalivar aquí un pebrot vermell, una esvergínia, li fum uns ganivetassos, perquè d'aquesta manera penetri el calor. La ceba simplement la poso sense la primera capa, els batejo amb mica d'oli, en aquest cas d'oli que s'escapa, una mica d'oli de girassol i això, tot mateix, se'n va al forno, amb foc arriba
i que vagi rostint-se quan el foc arriba. I en tant, doncs és qüestió d'anar girant i cada cosa doncs, té el seu temps, ok? Tanmateix el pebrot es fa primer perquè és més fàcil, els alls els poso a l'últim moment perquè en pocs minuts es fan, ok? Després es fa l'esvergínia, la patata també tarda més a fer-se, vull dir, hem d'anar mirant que estigui tubeta la cosa i una vegada està tubeta, doncs la traiem i si no ens volem cremar, perquè això crema com un desesperat, o si no ens volem cremar, doncs deixem que perdi calor, que perdi la calor, que passin uns minutitos i passats aquests minutitos, doncs ja veieu, qüestió de pelar, això és fàcil, una vegada ho tenim d'allò, ho pelem i andando. I lo reservamos, lo reservamos. Pelem el pebrot, pelem l'esvergínia, ok, tot és ben fàcil, és una pena perquè aquí es perd bastant, la pell queda bastant gruixudeta, però bueno, és el que hi ha, tu, si perdem el que perdem, ho perdem. Després ho tracem l'esvergínia i la tallem a trossets, deixem també, si perd una mica d'aigua, aquesta aigua l'hem d'apartar perquè no ens faci aigua a la truita, l'hem de colar una miqueta. Aquí la ceba, el que faig, veieu, aquesta primera pell és gruixudeta, fora, això no interessa. Interessa, faria malbé la truita, es farien pallofes, ok? Ara és qüestió d'anar tallant-ho tot ben petitonet. La patata també crema, com un desesperat, aquesta és l'última que he tret, una de les últimes, i està cremant, doncs si no tienes prisa, deixa-la, veus, me estoy quemando, me cago en dena. Si no tienes prisa, espérate. Ok, aquí he tallat ben talladeta la ceba i la patata, a trossets, i la poso en un bolo. És qüestió ara d'anar posant tots els articles, aquests articles, en un bolo. Aquí hi ha els alls, si no us agraden tants alls, en poseu menys. I si us agraden més, doncs en feu més, xavales. Aquí hi ha una cabeça, que passa que han quedat petits, han quedat rostidets. Després he posat aquí el pebrot i l'esvergínia, mira, total 638 gramos. Ara aquí hem de posar 50 gramos més de pa, vale? 50 gramos més de pa, jo poso pa sec, pa sec, aprofitem el pa sec. Aquí van los huevos que hi van, que era 1, 2, 3, 4, 5, 6 huevos, ok, aquests són mitjans. El pa, aquests els 50 grams de pa, allà n'he posat més, però és la meitat. 50 grams de pa, i deixem que es remulli i que quedi una mica amorosit. Aquest pa deixarem que es quedi amorosit, un ratet. Aquí els ratets també són importants, Això, ara hi posem sal, perquè aquí no hi havíem posat sal, aquests escalivats. Aquests escalivats no tenien sal alguna, Ara és el moment de posar-li la sal, remenant bé, amb les mans netes, Fotem-li, i ara és qüestió de provar-ho. A veure què tal. Està bé de sal. Està bé de sal. Remano ben remenet, ben remenadet, això que quedi ben compacte, ben esplayat. Ok? I ara aquí posaré una cullerada de farina, perquè es passeixi una miqueta, perquè tots aquests ingredients fan bastanta aigua. Per tant, la farina ens ajudarà a espessir una miqueta i que quedi més amorosit tot. Ok? Vale? Ara ja han passat un ratet, 5 minutets, ja podem posar l'ou con el pan. I ara tornem a remenar. Vinga, aquesta recepta és de remenar que te remeno. Vinga, vamos a bailar el remeneo que te remeneo. Vale, nanos, ara això també ho hem de provar-ho, Aquí tot s'ha de provar. Si falta sal se n'hi posa i si n'hi sobra ja l'hem cagada.
Vamos a ver, aceite, una paella amb oli d'oliva, una miqueta, ok? I ara es tracta de fer la truita, vale? Repartint bé tota aquesta quantitat de substàncies per la paella, i quan la tinguem una mica torradeta, a foco lento, jo això ho faig a foco lento, el plat aquest l'he humit, això és un truquillo, l'he humit una miqueta amb aigua, he passat per aigua perquè així, quan la tombo, rellisca millor al tornar cap a la paella. Heu vist que no havia problema, no? I bueno, hosti tu, que va molt ràpid, aquest vídeo va ràpid, no em deixa parlar, tu, aquesta gent. Cago en dena, l'avi del fogons s'emprenyarà, Bueno, és qüestió d'anar-li donant voltes fins que ja tinguem la truita feta i deixar-lo de reposar una miqueta. Ok? Què us ha semblat el vídeo, nanos? Ha quedat bo això, Ja em menjaríeu un trosset, Si us porto un trosset, què em menjaríeu, La qüestió és, una de les qüestions importants és, vosaltres què pagaríeu per un trosset d'aquests, així un quart de truita, perquè surt una truita maca, un quart de truita, amb un parell de llesques de pa, una cerveseta, una Coca-Cola, una aigua, el que fos, el que us agradi més. Vosaltres què pagaríeu per això, Què us sembla? Això té el seu valor, I nosaltres, habitualment, les coses no li donem valor fins que no les hem de pagar. Quan les fan, fantàstic, molt bo, molt bo. Ui, hi posaria una mica més d'això, hi posaria més d'allà. Però si te la fan i l'has de pagar, després mutis i a la cara menges com un d'allòs i a callar, Vinga, va, home! Cago la mare. Bueno, chavales i chavales, espero i desitjo que us agradi aquesta recepta, que per això les hago, perquè us agradi a vosaltres i perquè les feu i perquè les repliqueu y para que le digueu al vuestro vecino del quinto y del cuarto y del tercero por si no tenéis quinto. Pues si veis un piso pequeño, pues no tenéis quinto, claro, un piso bajito. Espero que us agradi, que la feu i que, que us ajudi. Aquests vídeos meus us han d'ajudar a la cuina i a despertar la vostra imaginació gastronòmica. Que la gastronomia és tota una ciència que surt de l'espírit humano, i dius, ara combinaré això amb allò, això queda bé, això queda malament, i una mica de pebre, s'acaba la boa. No és màgia, és coneixement. Vinga, nanos, hasta la pròxima. Ciao.